Bueno, hem aplicat la metodologia de l'estudi grafològic a aquesta carta perquè ens dona una mirada diferent de l'obra de l'artista. Nosaltres ja havíem aplicat aquest tipus d'estudis a l'evolució de la seva signatura i també a l'estudi d'algun quadern. I la carta, aquesta carta d'un trillo, era un cas perfecte per nosaltres. Què ens permet aquest estudi? Doncs no només hem analitzat l'obra, sinó també ens dona molts detalls i referències del que és el moment vivencial de Picasso en aquest moment de 1901. A través de l'estudi grafològic estudiem aspectes com la dimensió, la direcció, la pressió del traç, si les lletres estan lligades o no, i per exemple la manera com aborda l'espai, com aborda el full de paper, que en definitiva és com aborda l'artista la seva situació en aquell moment que acaba d'arribar a París i està a punt d'inaugurar l'exposició Volar. I a la carta queda molt bé reflectit, a partir de l'estudi de determinats aspectes grafològics, per exemple, com fa molt èmfasi en marcar la paraula París, que la fa en majúscules i la tanca entre guionets, com demostra també la seva voluntat d'integració a través de la traducció de la seva signatura, del seu nom, que en lloc de Pablo o posa a Paul en francès. És un detall també important. És un moment, i la carta ho reflecteix, la manera d'escriure ho reflecteix, poc analític i molt creatiu, o molt efervescent, per dir-ho així. I queda reflectit amb aquesta letra que veiem tan dilatada, tan fresca, tan suelta, però per altra banda amb fer molta pressió amb l'eina, amb la pluma, que el que demostra és la seva energia vital d'aquest moment. Picasso en plena efervescència i a punt d'inaugurar, com dic, l'exposició Volar.